Fa tan sols 3 anys que va crear Hola Labs i l'empresa ja ha adquirit abast internacional amb els països anglosaxons i l'estat espanyol com a principals mercats. Va néixer a l'abric de Barcelona Activa i aquests dies forma part de la Innovation Zone a l'eShow, el congrés especialitzat en comerç digital. Està ubicada al Parc Tecnològic Barcelona Nord i permet a qualsevol empresa crear la seva aplicació mòbil sense necessitat de coneixements en programació. Tenim usuaris de més de 130 països, som una plataforma global i el projecte ja va néixer amb aquesta intenció. S'han creat ja més de 7.000 aplicacions d'empresa i bueno, les nostres previsions és tancar més de 1.000 clients. La trobada suposa una gran oportunitat perquè en ella estan representats tots els serveis que pot necessitar una botiga online. Un dels més bàsics és un bon posicionament als buscadors web perquè hi aterrin els possibles clients, tal com simulen en aquest videojoc. Estan a la muntanya d'internet pel damunt de la teva competència és el que et farà distingir-te i el que et trobin els clients. La pàgina web és com si fos un esportista que l'hem d'entrenar per arribar doncs, a estar a la primera pàgina, si pot ser primera posició, que seria com guanyar les Olimpiades i la medalla d'or. El comerç online viu actualment un molt bon moment. Prova d'això és el gran creixement que ha experimentat el clúster e-commerce en tech Barcelona, que agrupa professionals del sector i que ha multiplicat per 5 els seus socis en el seu primer any de vida. Barcelona pot ser una tech city, una digital city, i crec que la gent o els emprenedors en general hi veuen moltes possibilitats el fet de formar part d'una marca digital, és a dir, una marca Barcelona digital, per dir-ho d'alguna manera, que els posiciona molt bé per competir arreu del món. Les vendes per internet suposen ja un 5% de la facturació total dels comerços a l'Estat i s'estima que en els propers anys el consum creixerà més d'un 20% a Europa, on més de la meitat dels ciutadans ha comprat online en el darrer any.